Tindre l'horta sense brossa és obligació dels seus propietaris, però si a més la tenen en cultiu, es pot rebre una subvenció. L'Ajuntament ajudarà les explotacions agràries ubicades en el terme que es troben a ple rendiment. L'objectiu és ajudar un sector tan tradicional al nostre municipi. Per a rebre l'ajuda s'han de tindre en cultiu un mínim de 6 fanecades en un o més bancals diferents. Les persones que demanen la subvenció hauran d'acreditar que el camp està en funcionament, net de brossa, arbres secs i enderrocs. L'Ajuntament concedís una ajuda de fins a 136 euros per fanecada a les parcel·les de regadiu i 48 euros per a les de secà. L'ajuda la pot demanar qualsevol agricultor, però si a més és jove agricultor o membre d'alguna associació productora comercialitzadora agrària, pot aplegar els 170 euros per al regadiu o 60 per al secà. Les ajudes es poden demanar fins el 31 d'octubre al centre social, de dilluns a divendres de 8 a 11 del matí i els dimecres de 4 a 8 de la vesprada.